Les activitats en família són importants perquè ens permeten desconnectar tant de la feina com de l'escola. A més, ens permeten descobrir noves facetes perquè estem en un entorn que normalment no coneixem. Si les activitats són a l'exterior, a més, també estem fent exercici físic. I tot aquest relaxament i aquest exercici permet que potser surtin temes de conversa que durant la setmana no tenim. Si l'activitat que nosaltres fem a l'exterior és en família, no cal que fem un esport de risc. Simplement podem sortir en patinet, donar una volta en bicicleta o simplement donar una volta pel barri. Si l'activitat que fem a l'exterior és per separat, també hem de tenir en compte que hem de respectar l'espai de l'infant. Per tant, no passa res. L'important és sortir a l'exterior i fer activitats en grup. Això no vol dir que cadascú faci el que vulgui. Si fem activitats que són a l'interior, hem de buscar aquelles activitats que no ens aïllin els uns dels altres. Està bé llegir, està bé dedicar un temps a l'ordinador, però si estem en família, està bé buscar aquelles activitats que ens uneixin. Per exemple, podem cuinar, o podem fer bricolatge, o no ho sé, podríem fer jocs de taula. Escollim el que escollim, és un espai i és un moment que hem d'aprofitar nosaltres per comunicar-nos. Sí? Doncs bé, passem al següent hàbit saludable.